venim de reunir-nos amb Save the Children, vull dir que en primer lloc és una organització que té unes dades a nivell global, a nivell també d'Espanya i específicament de Catalunya, que no només són impressionants, sinó que les interpreta i les contrasta amb la realitat diària del d'aproximació als nens, els drets dels nens, i que en aquest cas la violència sobre els nens i la precarietat, la pobresa dels nens, és el seu centre de preocupació. Naturalment, aquí nosaltres estem absolutament en disposició de portar aquests temes al Congrés dels Diputats. Al Parlament de Catalunya ja ho hem fet i hem arribat a les explicacions amb diferents proposicions de llei, i vull dir que els ciutadans en el Congrés dels Diputats ja està preparant aquest material, i que una de les primeres coses que farem és impulsar en primer lloc una llei de protecció integral de la infància per lluitar contra la violència d'una infància, i en segon lloc fer les polítiques adequades perquè aquesta part invisible de la societat, la part més feble i que no es veu, pugui tenir un futur, oportunitats i sortir d'aquesta situació de pobresa. No oblidem que un terç dels infants estan en risc de pobresa en aquest país. Molt greu. Dit això, que és la part més important, i agrair a Save the Children la seva informació, però nosaltres, amb la gent que sap una cosa i que treballa en una cosa, que ve a escoltar, no a explicar, hem escoltat, hem sentit el que ens havia de dir i estem en sintonia, en plena sintonia. Dit això, si teniu preguntes diferents o més preguntes sobre el tema infància, aquí. Algunes mesures concretes que vulgueu plantejar per la propera legislatura per infants i adolescents? Exacte. Miri, en primer lloc, el tema de la violència contra els infants ha de ser abordat en una llei integral. Una part d'aquesta llei tracta sobre el bullying. Crec que el bullying només s'erradicarà d'uns protocols d'actuació que siguin obligat compliment, que s'incorpori a la formació dels professors, en la seva formació universitària i en els màsters i en els postgraus, aquest tema com un tema sensible i crític, en entorns d'on l'únic adult que hi haurà serà ell o ella, que per tant ha de tenir la capacitat d'identificar el problema immediatament i impedir-ho, i en segon lloc aquells professors que ja estan i a les escoles, que ja estan funcionant, òbviament, doncs incloure això com una formació addicional. Però només a partir de l'obligatori estricte compliment d'un protocol es podrà erradicar. Això és una cosa que ha passat en la sanitat. Hi ha un metge qualsevol que vegi un mínim senyal de possible violència sobre un nen, ja denuncia immediatament. Escolta, això s'ha de fer a l'escola. També s'ha de fer a l'escola, però és un problema molt greu que està lligat, a més, parlem d'un problema que afecta a més del 9% dels nens de la Clara n'han sigut víctimes. La gran pregunta fa uns dies era prescripció o no dels temes d'abús a infants. El tema és, han de prescriure o hi ha que evitar que prescriguin? Miri, han de prescriure molt més tard en tot cas. Dir que alguns delictes no han de prescriure és una cosa molt delicada que s'ha d'estudiar molt bé, perquè està en joc els fonaments del dret penal en un país garantista, no? Per tant, això és una cosa que s'ha d'estudiar molt bé. Ara, en tot cas, que els terminis de prescripció actuals no serveixen per res, això és evident, perquè estem parlant d'una problemàtica que aflora dècades més tard, i per tant, alguna cosa s'haurà de fer, perquè el dret ha de ser útil. Formaria part d'aquesta llei de protecció, potser, aquesta proposta? Doncs, podria formar part perfectament, encara que en el cas, diguéssim, de la protecció al nen, en aquest cas el nen ja no hi és perquè és madur, però en tot cas podria formar part d'un pla integral. Dit això, aquests abusos en el moment que es produeixen estarien dintre d'aquells protocols d'actuació, la identificació d'això o la sospita sobre això haurà de ser immediatament denunciada, que és el que no ha succeït tradicionalment, i que ha possibilitat que passin coses com les que ara sembla. Coneixem, però després en aquesta llei integral de la
la infància, doncs hi ha molts més, molt més aspectes. No? Miri, ja avui hem sabut, per exemple, sobre certes estadístiques, de si ja és complicada aquesta quota de grans d'infants que estan en risc de pobresa, encara pitjor és en la situació de les famílies monoparentals o monoparentals, que són la gent de children, pel fet que més del 80% del cas és amb la mare. La qüestió no és de temps de paraula, la qüestió és de concepte. Si els nens són invisibles, encara ho són més en aquest cas, quan la pròpia mare, que poder estar sense feina o que poder estar amb una feina molt precària al mateix temps, està també invisibilitzada. Però tot això són les coses que una societat on hi ha l'estat de benestar i on volem respectar-nos als altres mateixos no podem permetre. Però tot això són coses de radical urgència. I quan dic radical urgència, vull inscriure també aquí la nostra proposta de el complement salarial garantit. El complement salarial garantit que alguns critiquen i que s'aplica al Regne Unit, s'aplica a Suècia, s'aplica als Estats Units i s'aplicarà a Espanya, és reconegut per la taula del tercer sector com una excel·lent idea. Ells recolzen això. O sigui que la taula del tercer sector que aglutina a les 3.000 entitats que es dediquen justament a enfrontar-se amb aquests problemes de pobresa. És la política més eficaç contra la precarietat, la pobresa que coneixem. De cara a aquest vespre, no sé si han tingut converses amb l'Ajuntament, quins dispositius faran per garantir la seguretat de l'acte que han realitzat? I no carrego personalment d'aquestes coses, però estic segur que també sempre es fa, tot el sector es fa, i estic segur que a més que el partit ho fa, aquestes quadres sempre estan al seu lloc i sempre compleixen a la perfecció amb el seu paper. Ja ara referent també al partit de futbol, no sé si ha vist que el Comú Podem inclou al seu programa el possible reconeixement a les plaques catalanes que puguin combatir internacionalment. Què li sembla això? Bueno, que ho plantegin i que es metin a la votació. Jo no soc partidari, però hem arribat a un nivell de problemes i d'urgències que al final, en termes simbòlics, començo a relativitzar-los. A nivell polític, ahir Albert Rivera va dir que tampoc s'entendria amb el Rajoy, però ell va respondre que Rivera no sortirà i també va dir que Ciutadans només es complirà com a candidat a Pedro Sánchez. Sí, creu que si tenen que s'arrepenteixen del que va dir Rivera... No, en absolut. No només no ens remenarem d'això, sinó que ho repetim. El senyor Rajoy no serà president dels nostres fets, ni amb la nostra abstenció. I per què? És que li hem agafat mania? No li hem agafat mania. És que el senyor, qui posa veto és el senyor. Ell està vetant de la generació d'Espanya. I per tant, si no li semblen de fiar, ho sento molt, però no som nosaltres qui estem en els papers de l'Arquet. No som nosaltres qui tenim un partit imputat, no som nosaltres qui tenim xarxes de corrupció demencial. Per tant, ell no ens veu de fiar, no? Perquè el criteri del senyor Rajoy sobre si es refia o no refia d'algú és si garanteix que ell sigui sempre evident. Però ho sento molt pel senyor Rajoy, la seva continuïtat com a president és incompatible amb la regeneració d'Espanya. I nosaltres tenim les mans lliures i netes i ens hem proposat la regeneració d'Espanya. Així doncs que cadascú voti a qui consideri en consciència. Aquesta contundència també semblava que et referís a equip. La meva pregunta seria frivolitzar una mica, defineixi equip. Home, equip és, equip és el senyor Rajoy i els seus propers, clar. La gent que ha tingut més propera al govern, la gent que s'ha posat a defensar allò indefensable, tots aquells que parlaven de... En fi, que donaven explicacions increïbles, que estaven amb responsabilitats també dintre de la cúpula del partit quan es destruïen els ordinadors del senyor Bárcenas. Aquí, o sigui, això ha de quedar molt clar, que nosaltres... expressem el màxim respecte als votants del Partit Popular, que per cert, la seva majoria
també són partidaris que faci un pas enrere el senyor Rajoy, també ho és el senyor Aznar, que no sembla que alguna relació té amb el Partit Popular, i que, per tant, això no és en absolut una animadversió ni una cautela amb el Partit Popular. És un senyor que ha presidit un govern amb majoria absoluta durant 4 anys i ha pogut fer totes les reformes que Espanya necessitava si no les ha fet. Llavors això és una cosa objectiva, jo ho sento molt. Qui no és de fiar és ell, qui no és de fiar és el senyor que arriba dient, no arriba, abans d'arribar, just abans d'arribar, diu, abaixem els impostos i arriba i els puja com no s'han pujat mai. Un senyor que diu, just abans d'arribar, miri, ni un euro públic irà a salvar a la banca. Després, ja sabem, no? Un milió de restai, que no sé, que molt, que és 63.000, una cosa així, i si sumem els avals, passa. Per què hem de creure això? Jo per què m'he de creure que aquest senyor regenerarà la vida pública quan no ha estat capaç de detectar? Miri, posa'm els millors dels casos. El millor dels casos és que no ha estat capaç de detectar xarxes de corrupció enormes que contaminaven àrees enteres, senceres del seu partit. Jo m'he de refiar d'aquest senyor. Que s'ho van al paper de Barcelona. El senyor que li diu Luis Sefuerte a un Barcelona, a un tresorer, que té més de 40 milions d'euros fora del país. Això la confiança, miri, la confiança va per barris, no? Nosaltres no tenim confiança en el senyor Rajoy com a regenerador d'Espanya ni com a líder de la regeneració d'Espanya. Ell no té confiança en nosaltres, ell no té confiança que nosaltres el fem president. I té tota la raó, no el faré president. No, jo no he fet això i si vostès agafen la cinta ho veuran que jo no he fet això. A mi se m'han demanat noms de persones que eren capaces de la regeneració del Partit Popular i jo he dit, sense que això vulgui dir que jo proposo cap d'aquests noms, el que sí vull dir és que està ple de gent que té les mans netes i lliures en el Partit Popular. Està ple. I a partir de la insistència, però qui? Jo he dit, sense que això signifiqui que jo proposo cap d'aquests noms, perquè l'elecció és una elecció del Partit Popular. És el Partit Popular qui ha de decidir si segueix amb el senyor Rajoy. És el Partit Popular si decideix qui canvia, qui posa lloc al senyor Rajoy. Per tant, no m'hi fico. Bueno, jo no vull valorar les decisions internes d'un partit com la CUP. Jo crec que el que és tots és que el senyor Puigdemont i el senyor Mas van decidir que el futur de Catalunya estava en mans de la CUP. I per tant, a mi em sembla que això no és una bona notícia. Necessitem molta més estabilitat, molt més seny a la política catalana i això és el que està intentant fer els Ciutadans. Avui hem tingut una reunió amb Save the Children, hem parlat de les tres proposicions de llei que ja vam presentar al Parlament parlant de temes d'infància, hem presentat la proposició de llei de gratuïtat dels llibres de text, hem presentat la proposició de llei per la prevenció i tractament dels abusos dels nens a l'àmbit escolar i hem presentat una proposició de llei que hem comentat amb ells sobre la protecció de les famílies i les ajudes per les famílies que tenen nens en situació de vulnerabilitat. Això és el que ens preocupa a nosaltres, creiem que portem massa temps parlant de la CUP, de les seves assemblees, de les seves decisions, i que vull parlar d'infància, vull parlar d'ocupació, vull parlar de lluita contra la corrupció, vull parlar d'igualtat entre homes i dones, i és evident que com més temps deixem el futur dels catalans en mans de les decisions de la CUP, que és una comunitat que estem perdent, de tenir consens al Parlament, que crec que pot haver-hi molts temes, i de tenir un futur polític molt millor pels catalans. Gràcies. Potser això li hem de preguntar al govern. Jo no sé quina mena d'estabilitat pensava el govern tenir donant la clau de volta al partit de la CUP. És un partit antisistema, és un partit assembleari, és un partit anti-euro, anti-Unió Europea. Jo estic convençuda que ells no van tenir mai la sensació de tenir estabilitat per tant de CUP. Ells el que volien és guanyar temps, no reconèixer que el 27 de setembre no van guanyar aquest
referir suposat a plebiscit, plebiscit que ells deien que es va fer, no? I ara parlen una altra vegada d'un altre referèndum. Mentre altres parlen de referèndums, mentre d'altres posen el futur de Catalunya en mans de la CUP, nosaltres volem ser els catalans que imposem les reformes a tota Espanya i volem a Catalunya solucionar, ser una política constructiva que parli d'infància, que parli d'educació, que parli de jugadors vulnerables, de sanitat, d'educació, etc. Que és el que estem fent nosaltres. Mentre altres segueixen fent molts anys parlant d'independència i d'assemblees i de la CUP, nosaltres parlem com avui d'infància, amb un fet xifre, d'educació, dius de sanitat, etc. No ho sé, això li hem de preguntar a la CUP. Si Catalunya tindrà o no eleccions, malauradament, serà una decisió de la CUP. No serà ni tan sols una decisió del president de la Convergència, fa molt temps que va deixar de ser el que era, que havia estat durant 30 anys a Catalunya, i només està pensant doncs, en salvar el poble, intentar guanyar una miqueta de temps per la seu partit, per això és una responsabilitat enorme, jo vull parlar de model mediterrani, jo vull parlar de sistema de finançament, jo vull parlar d'educació, de sanitat, i és el que no podem fer més, no? I per perdre temps, parlant de la CUP, de la CUP, de la CUP, de la CUP, general, un president català per reformar Espanya i a les properes eleccions autonòmiques que seran quan les eleccions de la CUP de la CUP de l'any. Jo estic amb el president Puigdemont avui tractava de llançar un missatge de tranquil·litat als empresaris, dient que les decisions econòmiques del país en cap cas estan influïdes per la CUP. Ho interpreteu com una reculada, com una metra que estan també preocupats per aquesta dependència de la CUP? Bueno, això se'n diu intentar nedar i guardar la roba. No pots posar el futur polític, econòmic, social, pressupostari de Catalunya en mans de la CUP i després donar un missatge de que tot està controlat, perquè és veritat. És a dir, un govern que no té un projecte per demanar un millor sistema de finançament, per demanar millors infraestructures, per rebaixar la pressió fiscal als autònoms i a les pimes, no pot dir que està tot controlat, perquè no sé si nosaltres volem un govern seriós. Nosaltres volem un govern amb un projecte de reforma de Catalunya, que ara en moltes reformes, i també d'influir a la resta de tota Espanya. I volem un govern que no depèn de les assemblees de les CUP, que estan absolutament en contra de tot el que és estabilitat, de tot el que és europea, de tot el que és un sistema democràtic com el que nosaltres hem de la CUP. El senyor Puigdemont, durant la campanya, podrà dir el que vulgui, però tots hem vist quines són les seves voluntats, quines són les seves eleccions quan va de triar soci al Parlament. Ja sé que no vol parlar de la CUP, però... N'he parlat, eh? Ja ho sé, però no m'hi agrada una reflexió del fet de que hi hagi divisió ara a la CUP després de totes les fragmentacions que hi ha hagut dels diversos partits polítics sobiranistes i no sobiranistes, però amb ales, diem, més catalanistes i no tant durant tot aquest procés. A veure, aquest procés ha generat divisió moltes formacions polítiques. I a mi el que em preocupa més no és les divisions que produïm a partits com el Partit Socialista, com Convergència, com Unió, com la CUP, sinó que el que em preocupa és com afecta això la societat catalana. Jo crec que a vegades el que passa als partits polítics reflexa també el que passa a la societat. I jo vull estabilitat, jo vull Unió, jo vull que Catalunya sigui forta i distribuïda per demanar millores davant el govern d'Espanya, jo vull que Catalunya tingui majoria parlamentària per aprovar pressupostos, per tirar endavant reformes, i això ho ha deixat que vist en els darrers anys, que no s'ha produït. Portem des de l'any 2010, apostant-ho tot, al referèndum a l'independència. No ens en sortim. Doncs per què no intentem tornar al seny, tornar a intentar tenir el protagonisme i el lideratge dintre d'Espanya, intentar doncs, donar estabilitat i seriositat a les empreses, als pimes, als autònoms i a les famílies. Crec que això és l'aposta que fem des de Ciutadans, que això volem tenir doncs, un president català amb un projecte de reforma de tota Espanya i que un partit nascut a Catalunya, amb un club d'algun, pugui ser decisiu a tota Espanya, no només a aquest país. També hem fet castellà? Sí. Sí. Sí, creu que s'ha d'amagar i jo
crec que és injustificable la gestió que ha fet el govern d'Espanya respecte a les rodalies. S'han invertit molts diners en infraestructures com per exemple l'AVE, que això sí que dona més visibilitat, diguem-ne, i no s'ha invertit prou en el manteniment de la xarxa secundària i de la xarxa de rodalies. Això afecta a centenars de milers de persones cada dia a Catalunya. Però sí que és veritat que el govern de la Generalitat també té competències en temes de serveis, en temes d'horaris, en temes de serveis alternatius quan la xarxa falla. I jo crec que això, amb aquesta discussió política i amb aquesta confrontació política entre el govern d'Espanya i el govern de la Generalitat, al final el que fa és que cap d'ells assumeixin les seves responsabilitats i que al final els que paguen les conseqüències són els ciutadans. Nosaltres què volem? Que col·laborin, que cadascú assumeixi les seves responsabilitats, que el govern d'Espanya inverteixi més en la xarxa de rodalies, sí, i que el govern de la Generalitat també assumeixi la seva responsabilitat en quant a horaris, en quant a serveis, en quant a informació i en serveis alternatius quan la xarxa falla. Nosaltres no pensem en qui té la competència o qui està al govern de cada administració, nosaltres pensem en els ciutadans. I si tots haguéssim pensat en els ciutadans, avui la xarxa de rodalies no seria un problema diari per centenars de milers de persones. Jo també vull dir una cosa, no podem agafar l'excusa per tot. Ja he dit que el govern d'Espanya no ho ha fet bé, no ha invertit prou, s'ha dedicat a fer més inversions de les que es poden fer la foto després i les que es poden inaugurar i no tant manteniment, però jo no vull fer com el govern de la Generalitat, que diu que tota la culpa de tot i totes les responsabilitats sempre són del govern d'Espanya. Fa un parell de dies vam estar a Lleida, vam estar fent una visita al canal Segarra-Garrigues i vam poder comprovar com en aquesta qüestió el govern d'Espanya havia complert en temps i forma les seves responsabilitats i ha estat la Generalitat la que no havia fet la xarxa secundària. Per tant, prou de confrontació, prou de ficar sempre el dit a la nafra del estat de govern si no pas en el teu, i comencem, sisplau, a fer política de veritat, a col·laborar entre diferents administracions públiques, a prioritzar millor i assumir cadascú la seva responsabilitat.